El ple de l'Ajuntament d'Amposta portarà a aprovació una modificació pressupostària de més d'un milió d'euros per incorporar factures de l'any passat que es pagaran en càrrec al romanent de tresoreria. A banda, s'aprovarà la renovació dels plans locals de polítiques de dones i LGTBI que havien quedat caducats. Però un dels punts destacats de la sessió serà la reactivació de la zona blava a partir de l'1 de maig. L'alcalde, Adam Tomàs, ha explicat que han arribat a un acord amb l'empresa que fins ara gestionava els parquímetres per reprendre l'activitat fins que es tregui a concurs la nova concessió. La zona blava havia quedat anul·lada el 28 de febrer passat, però molts comerciants s'han queixat de la falta de rotació en els aparcaments. En aquest sentit, el govern municipal no volia allargar més aquesta situació. I sí que és cert que hi ha hagut queixes per part dels comerços, vull dir, ens han fet arribar tant comerciants com ciutadania. Miraves les xarxes aquesta setmana quan comunicàvem que tornàvem a ficar la zona blava i la major part d'opinions era que des que la zona blava no està en funcionament no hi ha manera d'aparcar. I és així, perquè no hi ha rotació, perquè la gent acabem deixant el vehicle i el deixem dos dies, potser, no? I en un comerç s'ha demostrat que el que li interessa és que la zona d'aparcament de quan en quan estigui buida, no? Per poder fomentar que la gent aparque i entrar als comerços a comprar.